Portes una pròtesi removible o tens algú a prop que en porta? T'expliquem com cuidar-la correctament perquè et duri més temps i la teva boca es mantingui sana. Renta-la cada dia, però no amb pasta de dents. Les pròtesis s'han de netejar amb sabó neutre i aigua tèbia, fent servir un raspall suau. La pasta pot ser massa abrasiva i fer-hi malbé la superfície. A la nit, deixa-la fora de la boca, en remull amb aigua o una solució específica per pròtesis. Així la boca descansa i evites infeccions com la candidiasi. No t'oblidis de la boca. Encara que no tinguis dents naturals, has de raspallar la llengua, les genives i el paladar suaument. Això ajuda a mantenir la salut oral. Si et molesta, es mou o et fa ferides, ves al dentista.